Hola, què tal? Comencem ara el programa esportiu de Canal Taronja Osona Moianès. Avui a la primera part tenim el president de l'AS Manlleu, l'Eduard Marginet, amb qui parlarem de les polèmiques declaracions que encara porten cua d'Albert Centenera. També tindrem el nostre tertulià habitual, Dionís Cruselles. Anirem al descans i a la segona part tindrem amb nosaltres una representació de l'equip campió sub-16 de la Lliga d'Europa. Tindrem el seu entrenador, Marià Clavell, i dos jugadors, la Marian Espanya i en Jani Cabau. Això és el Targeta Taronja, comencem. Doncs comencem el programa d'avui. Tenim amb nosaltres en Dionís Cruselles. Què tal, Dionís? Hola. Un habitual. Gràcies. Bona tarda, Dionís. També. Bona tarda. Tenim l'Eduard Marginet. Què tal, Marginet? Bona tarda. Bona tarda. President de l'AS Manlleu. Una setmana complicada aquesta de l'AS Manlleu. Ahir va guanyant el seu partit a casa contra el Mollet per 3-0 després de dues derrotes consecutives, però el tema del que més es parla és de l'entrenador Albert Centenera i les seves polèmiques declaracions. Per desgràcia, sí. Es parla d'això i ha donat unes declaracions que han donat la volta, com el que diu, al món. Però, bueno, tenim de pair-ho i intentar serenar els ànims, i el que ens interessa també és una mica la victòria de l'equip i tirar amunt. Dionís, ahir es va veure un bon Manlleu després de dues derrotes consecutives. Potser l'equip trobava a faltar una mica el municipal i ahir ho va demostrar. La primera part ja va anar al descans amb un 3-0 que va ser el resultat definitiu. Sí, jo penso que aquest Manlleu a casa està fent molt bé les coses, està fent bastant bé les coses. Potser hi ha hagut algun partit, doncs, que ha faltat una mica més de joc, però jo els que he vist a casa, que els he vist tots, m'ha agradat, i sobretot ahir, la primera part d'ahir va ser un equip, doncs, que va lluitar, que va pencar, que va treballar i que a més va trobar el gol davant un Mollet que tampoc és un equip que estés massa malament, perquè em sembla que estava un punt per sota del Manlleu quan va arribar al municipal. Poder el que li ha faltat una mica és fora de casa, tret de la Jonquera, on es va aconseguir una victòria, però els altres partits potser ha faltat una mica de sort, no?, fora de casa, i puntuar més a fora, perquè ara mateix, doncs, l'equip estaria dalt. Però bé, és una categoria complicada, difícil, tots ho sabíem, no és tercera divisió, és una categoria on hi ha molta més duresa, molta més contacte, els equips, doncs, són difícils tots, possiblement grans jugadors de futbol no els veus per la seva tècnica, però sí pel seu físic i perquè corren molt, i aquí és on potser al Manlleu li falta acabar de trobar la clau, sobretot els desplaçaments, no?, i intentar, doncs, fer el que es va veure ahir. A més, ahir em va agradar bastant perquè es va obrir bastant el camp. És un tema que jo crec que hi va donar molta fortalesa a l'equip, no?, jugar més per les bandes, tenir dos tios a dalt molt valents, que són dos jugadors que les lluiten totes, i hi va haver molta més entrada per bandes, i tot això va proporcionar, doncs, que el Mollet pràcticament, doncs, no, a primera part crec que no va xutar ni un cop a porteria, vull dir que no va tenir cap opció. La segona part, possiblement, doncs, anant amb un resultat com anava el marcador en contra, havia d'obrir-se, havia de buscar més alternatives, van canviar la defensa de 4 darrere amb només 3 i van buscar més gent al mig del camp per controlar la zona ampla i després mantenir més la pilota. Però tot i així el Manlleu es va defensar bé i crec que inclús, doncs, podia haver marcat algun altre gol, perquè en Crivillent va tenir alguna de bastant clara i el Javi del Pozo també va tenir un parell que van ser prou clares com per haver guanyat per 4 o 5 gols a 0. Va estar bé l'equip. Jo crec que, tot i el que ha passat aquesta última setmana, que semblava, doncs, que l'equip la podia afectar, crec que l'equip no va estar pendent de tota la polèmica de l'Albert, i al contrari, va voler, doncs, demostrar que el camp, doncs, hi juga a futbol i res més. Després entrarem més a fons en aquest partit, també sabent l'opinió de l'Eduard Marginet i de la situació actual del club, però
Dionís, tu que ets un home de ràdio, que has passejat per tots els camps pràcticament d'Espanya, mai t'havies trobat amb alguna situació al camp de la Muntanyesa? Ara, com jo m'he trobat situacions, però no mai com aquesta. M'he trobat situacions diferents, i sobretot quan jugàvem a segona B, que anaves en camps de territori com Anxi, que dic jo, territori difícil, territori doncs, on eren camps del Llevant o d'altres parts d'Espanya, hi havia un ambient enrarit, sempre hi ha sigut, no?, contra els equips catalans, i més el Manlleu, perquè tots sabem que el Manlleu doncs vesteix la samarreta amb les quatre barres catalanes, i això en molts llocs doncs no era gaire ben vist. Però no m'havia trobat mai, tot i que jo vaig fer la pregunta de les polèmiques també declaracions d'en Jaume Creixell al camp del Manlleu, quan va venir em sembla que entrenava el Mataró aquell moment, i va fer aquelles declaracions que també han donat la volta al territori. Totes queden Ràdio Manlleu, sí, doncs. Sí, va ser aquell partit que bueno, va fer aquell tipus de declaracions, que tornaria la medalla al mèrit esportiu que li havien donat la federació, i que allò de la meva iaia i no sé què més, i la clenxa al mig. El que passa que eren unes declaracions polèmiques, i potser les de l'Albert són tan polèmiques o més pel vocabulari que va utilitzar, no? En Creixell era més en to comèdia. Sí, i jo el conec molt, l'Albert, i a part m'uneix una bona amistat amb ell, i sé com és i sé com parla. Ell, aquest vocabulari de fer servir paraulotes i cagar-se amb no sé qui, no sé quantos, és un vocabulari que habitualment, i segurament que en Marginet ho sap ben bé, l'utilitza habitualment. El que passa que jo no, que no m'esperava, és que a l'acabar el partit, quan se li fa... Més el camp de la Muntanyesa és un camp complicat, perquè ara abans d'entrar aquí en directe, doncs ho estàvem comentant amb l'Eduard, que és un camp que no hi ha sala de premsa. Sempre es fan les preguntes arran de gespa. Jo aquell camp l'he visitat 50.000 vegades, i és difícil per tothom, perquè el públic crida molt, perquè allà es viu un ambient de futbol, però un ambient que jo alguna vegada, i que no se m'enfadi ningú, però que inclús havia arribat a dir, escolta, encara que no ho sembli, estem a Catalunya, no? I no vull pas entrar en cap tipus de polèmica, però hi ha un ambient doncs bastant difícil, i és clar, t'agafen allà amb aquell ambient, ben perdut per 5-1, amb un arbitratge que sembla que va ser bastant polèmic, i sobretot doncs amb el penal que va empitar a favor de la Muntanyesa, amb l'expulsió. M'imagino l'Albert doncs que estava molt, molt calent, i va fer unes declaracions que no les aprovo mai, de veritat, vull dir, penso que són totalment reprovables, i que a més doncs són sancionables, i ell se n'ha donat compte, i m'imagino doncs que li haurà servit de moltes coses, com deia en Jordi a l'entrenador d'ara del Manlleu, que portava ahir l'equip, i que segurament això li haurà ajudat que hi ha coses que no es poden fer dintre el món del futbol i cap esport, i que a més l'haurà fet reflexionar de cara al futur, que potser li ha faltat també aquesta mica d'experiència, no? Perquè suposo que si hagués sigut un entrenador que portés 20 anys entrenant a futbol i amb un nivell una mica alt, no hauria fet això. Però bé, aquell moment va anar així. Jo no sé si la Junta ha actuat bé o no ha actuat bé com a decisió d'apartar-lo de l'equip, o es havia de fotut fora directament. Aquí no vull entrar-hi, perquè jo crec que cadascú a casa seva té que fer les coses de la manera que cregui més convenient. Jo com a persona me l'aprecio, aquell moment crec que se li va anar una mica l'olla, com diem habitualment, o la pinça, i es va passar, però bueno, mira, ara ja és qüestió de fer ratlla i passar a un altre episodi i esperar a veure quina és la sanció que li cau. No ho sé, en casos així no sé si hi ha masses precedents d'insults. No, la veritat és que no n'hi ha gaires, i és clar, tu mires bé aquelles declaracions, és clar, són a més el context, es va posar tot junt el que va dir durant tota la roda de premsa, i si va parlar del futbol, va parlar del partit i va parlar d'altres coses, això s'ha tret i només s'ha posat amb la gravació que va sortir tots els mitjans de comunicació, i amb tot només ha sortit els trossos on realment ell doncs insultava primer els àrbitres, la federació, després no sé qui més, no sé quantos, no?
I és clar, això també el que fa, doncs, i avui dia això passa amb les xarxes socials, sobretot 20 anys enrere, quan jo vaig començar a fer futbol per ràdio, o 25 anys enrere, i això només ens n'hauríem entrat jo que era allà al camp i dos o tres més. Ara això es va estendre com la pólvora. Sap greu per ell, perquè suposo que no ho ha passat bé, suposo que ho ha tingut uns dies, ara ens ho dirà 5 anys a l'Eduard, però jo suposo, jo no he parlat amb ell, però suposo que ha tingut uns dies difícils, més a més quan tothom t'acribilla des de totes parts, doncs això és complicat, però jo des d'aquí li dono ànims i a seguir endavant. Era aquesta la pregunta que teníem preparada per l'Eduard. Suposo que com a president estàs en contacte amb l'Albert, no sé com està a nivell personal. Bueno, ell en principi el dia següent ha estat bastant abatut i bastant apenedit, no? I per ha tingut molt ressò, i també tenim de pensar que les xarxes socials també han fet que també hagi tingut, per dir-ho d'alguna manera, molts atacs i molta ressonància. Llavors també ha tingut de parar tot el que estem a xarxes socials, i bueno, ara sembla que ja s'ha calmat una mica i torna a estar una mica més tranquil. Encara no es coneix la sanció des de la Federació Catalana. S'estan recollint informacions de diverses parts, una d'elles des del club, sí, del Manlleu. La decisió del Manlleu és apartar l'Albert Centenera del primer equip. Ara, en principi, el que nosaltres hem decidit, per ètica, perquè creiem... Però el primer que vull dir és que les declaracions aquestes nosaltres no hi estem d'acord, i estan reprovables i són totalment castigables. Això és impepinable. Potser una mica el que la gent deia hores després era que és estrany com allò no hagi reaccionat ràpid i no hagi dit res, o que no l'hagin fotut al carrer, no sé, això és el que a mi em deien a mi, però diuen, és que tants anys està allà... Després, quan jo la primera em calent, et dic una cosa, l'agafo i el faig fora. Sí. Vale? Però després tens una part, hi ha una part que tenim de pensar com a persones. I crec, és una persona que ha treballat molt per fer l'equip, ens ha costat moltíssim. És una persona de club. És un entrenador que ens agafa a la tercera divisió quan estava entrenant a quarta. Si haguéssim posat un mes i mig abans, amb els números que va fer de mitjana, podem salvar. No, aquest això capital, això t'ho dic jo, que segur. Aquest capital que té el Manlleu, que en tenim poquíssim, d'aquest tipus de treballador, de club, tampoc ho podem tirar, pum, al cubell de les escombraries així, perquè un dia ha tingut un dia malament, no? Jo crec que això ens té de servir, i li té de servir a ell, com un tema de dir, escolta'm, estic parlant amb gent, estic de cara al públic, i tinc de ser més correcte, més políticament correcte. I això crec que li servirà. Jo crec que també és una mica de falta d'experiència. És el que diu ell, en aquell camp t'enganxen allà tal com surts de la banqueta. I tal com surts de la banqueta, doncs, potser les pulsacions van a 2.000. Si hagués sigut al camp del Manlleu, mentre arriba al vestidor i puja dalt a la roda de premsa, doncs passen 20 minuts. I aquests 20 minuts, potser, et dona per recapacitar i per pensar. Ell és, de totes maneres, de Sant Calenta, ell també és molt d'aquest vocabulari que moltes vegades algú ja li ha dit, hòstia, Albert, que condena. És un vocabulari que tots la majoria d'entrenadors... Perquè li dius, ostres, no tenim delanter, em preocupa, li cardaré un juvenil. Però té aquestes coses. Però a mi aquest tipus de persona, i jo per això el defenc en aquest sentit, perquè és un entrenador que ha tingut de pujar primer equip un juvenil, que va sortir del juvenil, l'ha pujat. Ha tingut de jugar amb un del B, i va. Si tenim un lesionat, un jugador important, no es queixa. Amb el que té, juga i està animat, i això aquest ho transmet amb els jugadors. Jo crec que aquest equip està fet per ell. I el Manlleu, doncs, és un equip que lluita. Molts partits els han guanyat a l'últim minut. A la Jonquera van guanyar a l'últim minut. És un equip, a Gramenet em sembla que van empatar a l'últim minut. És un partit que lluita tot el partit. I jo aquest capital no m'agradaria perdre'l per un mal dia. Sí que tenim de reprovar i sempre deixar clar que això no es pot fer, que sigui l'última vegada. Soc primer punt. Després, segona, que primer tenim de veure la sanció. Sanció que ens posi la federació. Si li posen 15 partits, 20 partits, 12 partits, perquè pot anar per aquí, no sé. Si el fem fora... Pot anar per aquí o per una temporada... O per una temporada, no ho sé. Si el fem fora, si és una temporada,
potser no, descompta, però si són partits, aquest senyor, si jo el faig fora, no li descomptarà cap partit. Quan tingui de fitxar l'any que ve, si vol entrenar, jo què sé, un equip de tercera o de quarta catalana, té allà una sanció de 20 partits, que el matem de per vida. No el fitxaran, perquè si té 20 partits pendents, com fitxes un entrenador que té 20 partits pendents? Nosaltres tenim l'exemple, aquest any, que hem fitxat un delanter, i per falta d'informació, bueno, per falta d'informació no, perquè l'haguessin fitxat igual, però tenia 5 partits, no ha pogut fitxar, que és el Javi de Pozo, no ha pogut jugar fins ara, perquè ve acumulada una sanció de l'antiga temporada. Què fem? El matem de per vida? Jo no crec que tampoc sigui aquest el cas. Ara, sempre deixant clar que no estem d'acord amb aquest tipus de declaracions, això ja li he dit a ell, que tenim de rectificar aquest tipus de coses, i ara nosaltres personalment, ell i jo, el que passa aquesta setmana no eren a la federació, anirem al col·legi d'àrbits personalment, i anirem a la federació amb el senyor Subies, i ens disculparem personalment. A part que ja ho hem fet... Això aquesta setmana es farà? Jo crec que serà, si hi són, si ens reben, perquè hem demanat hora perquè ens rebin, ho farem aquesta setmana. No us n'heu rebut resposta encara? Encara no, estic pendent, perquè això tenien de parlar-ne avui el secretari, en Jordi Bou, que ja m'ho comunicarà. El que sí que ha fet el Manlleu és al·legar, no? La federació va presentar un comunicat en què deixava que el Manlleu al·legués si és que ho havia de fer i que durava el plaç fins avui dilluns, si no vaig equivocat. Bueno, ja puc al·legar. Les paraules que hi ha són les que hi ha i ja està. Hi ha un parell de detalls, una que és el tema que surt en calent i una altra que és el que no hi ha sala de premsa allà, l'agafen en calent en un moment de màximes concessions, i hi ha un tema de que per mi hi ha dos preguntes i treuen la pregunta del mig i ho junten i encara sembla més gros. Ojo, que no vol dir que no ho ha dit, El que ha dit i ja està. Vull dir, no... I això és el que tenim de rectificar. I jo crec que a ell li servirà d'experiència. És una persona que poder... en aquestes categories, clar, no té experiència, porta 15 partits o 16, pues mira, no prendrà de cop, suposo. No, i potser també, jo vaig sentir després les declaracions que va fer la tarda, sobretot a Catalunya Ràdio, i que ja se n'arrepentia, ell deia que doncs que no era lògic el que va dir, que ell no pensés d'una altra manera. Potser sí, però que no era lògic el que va dir, i també va eximir totalment el club, no? Vull sí. dir que és una de les coses que jo penso que també doncs ell si va fer tot això va ser encara que ell és un treballador del club, però va ser a nivell personal, segurament doncs tot això no sé si la federació pot tenir en compte o no a l'hora de castigar el Manlleu. Home, perquè... jo espero que sí. A més, el Manlleu sempre ha sigut un equip que porta tants anys en categories, sobretot nacionals, ara perquè està a primera catalana, però hem estat 30 anys o 25 anys entre segona B i tercera. Segona B i tercera, menys algun any a primera catalana que hi ha hagut pel mig i aquest, però és un equip que sempre no ha tingut mai cap problema i que sempre doncs, ha estat molt ben considerat pels estaments oficials. Jo penso que tot això potser ho poden tenir en compte. No ho sé com valoren tot això, perquè és clar, tu fots una hòstia amb un àrbit i segurament que hi ha un article que diu per tocar un àrbit has de amb tants partits o qualsevol altra cosa, una agressió a un adversari. Aquí són unes declaracions, diguem, a sang calenta, amb uns insults que sí que són molt greus, crec que són molt greus, però bé, s'ha de veure doncs ara quina serà la resolució final, però segur que li caurà un bon paquet, m'imagino, jo no ho sé. No ho sé, perquè ara això és una qüestió de la... M'imagino que en la mateixa federació no saben com gestionar. No, jo crec que és una cosa nova, sí. I a més no és una cosa que surt amb acte, no és una cosa que surti amb el partit, sinó és una cosa que ho agafa la comissió ètica de les declaracions que ha fet perquè ha corregut el vídeo. Llavors, a partir d'aquí no sé quin tipus d'acció poden fer. Jo sí que, per exemple, a la Comissió Ètica tenim referència del Sant Joan de Montcada, una afició que van tindre molts problemes i els volien fer fora de la Lliga amb l'equip. I van arribar a un acord de que una sèrie de socis es posen uns petos de control i controlen a la gent perquè no hi hagi més problemes. Van arribar a aquest tipus d'acord, que és com una espècie de comitè més educatiu
que no de sancionador. Ara ja no sé en aquest cas per quin camí agafaran, no ho sabem. La veritat és que és una cosa que no ho sabem. Un camp, el del Sant Juan Atlètic de Montcada, que precisament visita el Manlleu aquest proper diumenge. Dionís, deies abans que t'havien arribat veus de que potser el Manlleu havia reaccionat una mica tard, després de conèixer una mica l'opinió de és una mica de Marginet, segueixes pensant això? A veure, jo no coneixia el tema a fons, penso que tothom... jo vull el millor pel Manlleu sempre, perquè si alguna cosa tinc és que sóc molt del Manlleu, molt manlleuenc, vull dir, una persona que he viscut durant molts anys al costat del club, primer com a persona vinculada amb el club i després amb la ràdio durant tots aquests 30 anys, i que bueno, em va saber molt greu aquesta situació. Jo a l'acte m'ho vaig passar malament, vaig poder trucar amb en Jordi Bou, no vaig poder contactar amb ell, vaig parlar amb exdirectius, amb gent, i és clar, una mica què passarà, què s'ha de fer. Jo suposo que la papeleta de l'Eduard aquests dies ha sigut realment complicada, jo no voldria haver estat al seu lloc. És difícil, perquè si ho gestiones d'una manera et criticaran, si ho fas d'una altra també et criticaran. És difícil gestionar-ho. Ara, jo crec que la decisió que ha pres la Junta, tard o no ho sé, però jo penso que és la correcta, de moment apartar l'Albert de primer entrenador i esperar doncs, notícies, i esperar a veure doncs, què passarà en aquestes properes hores, quan surti la sanció, i a partir d'aquell moment llavors suposo que ho analitzaran, la Junta Directiva ho analitzarà i prendrà les decisions que s'hagin de prendre. Però els comentaris, i segurament que ell n'ha rebuts molts, i els que he rebut jo, els que hem rebut tots, tothom hi diu la seva. Llavors sí, és difícil. Jo segurament amb calent hauria actuat, com ha dit l'Eduard fa un moment, amb calent li hagués dit tu... escolta'm, va, la puta calla, no? Ja que diem parolates, jo també te la dic i s'ha acabat, perquè aquí hi ha una institució que s'ha de tenir un respecte. Però un cop vas madurant i vas veient la situació com s'ha anat produint, i més coneixent l'Albert, perquè a vegades hi ha gent que dius, ostres, aquest tio ja és un bocasses, però és un tros de pa, el tio, és un paio que al contrari, no, allò, bueno, va tenir una calentura d'estiu que dic jo i va anar d'aquesta manera, i la fotut és això, no? Que això segurament, doncs, si no aquell moment no hagués hagut la televisió aquella a davant, només hi hagués hagut els micròfons de ràdio Manlleu, això s'hauria acabat, s'hauria anat apagant com aquell foc amb sumor, s'hauria parlat dos o tres dies per Manlleu, però no crec que hagués anat a més. Però esclar, les imatges de televisió i un agent com suposo que hi havia la televisió aquesta, no sé quin canal era, sembla que la xarxa. O, clar, també tenen ganes doncs, de seguida tenir protagonisme, sí. No? I tot això va sortir. Però bé, tot això no justifica res, perquè ja ho he dit des del principi, molt mal fetes les declaracions, però ja estan fetes i crec que ara hem de passar pàgina i pensar doncs amb el que ve, no? I esperar que aquest equip torni a recuperar la tercera divisió, que és el que em faria més il·lusió del món. Encara no, com dèiem, potser s'ha d'esperar una setmana fins i tot a saber la sanció, però des del club ara ja entenem que és aquest el motiu de mantenir l'Albert per quan se sàpiga la sanció, que li vagin restant els partits com a entrenador del Manlleu. Però ja com a club una sanció tindrà, posarem una comissió esportiva i hi haurà una sanció. El club no pot passar per alt això, però de no passar per alt a lapidar de per vida, jo crec que hi ha un terme mig. Jo el que deia el Dionís, si agafo jo el diumenge o estic allà al camp i me n'entero allà, poder hagués anat al carrer, poder em calento jo i el fico al carrer. Una vegada a casa, una vegada has dormit, una vegada això, poder per la reacció va ser més lenta, per això veus d'una altra manera, veus tot el ventall de possibilitats i poder veure d'una altra manera. Perquè el Manlleu es va reunir, va fer una junta el dilluns al vespre, no? Sí. I en aquella, no sé si en aquella junta, hores abans o com va funcionar, l'Albert va presentar la seva dimissió. L'Albert, en principi, el primer que em va dir a mi, que ell no volia perjudicar l'entitat, i el que feia, que si tenia que plegar ell, dimitia i plegava. Llavors jo vaig ser jo que de moment no li acceptava la dimissió i que esperaríem que hi hagués una sanció i esperaria parlar amb la Junta i aviam quin tipus d'acció feien. I llavors tenim de posar sobre la balança tots els punts dolents i tots els punts bons.
i llavors a partir d'aquí jo crec que agafar un equilibri i sobretot, doncs sí, algú educacional tindrem de fer, algú de cridar-li l'atenció tindrem de fer i alguna sanció tindrem de fer, sigui econòmica, sigui de temps, sigui de... però tampoc m'agradaria perdre aquesta persona de per vida dins del club. No m'agradaria, perquè jo crec que és un home que ha treballat moltíssim, és un home que ve allà a les 3 de la tarda i viu el futbol, i això costa molt de trobar, i menys d'aquí a Manlleu. I jo ja sé el que és, nosaltres, bueno, el Dionís i això, sabem el que és portar entrenadors de fora i com venen i els problemes que hi ha. I no sé, jo crec que capital no el vull perdre. Seguirà en Jordi? Sí, fins al final de temporada. Sí, sí, sí. El Jordi seguirà. No hi haurà canvi d'entrenador, per tant, Jordi Salvanyà. En Jordi va vindre perquè ho va demanar l'Albert. El Jordi està d'acord amb la situació, Jordi diu que agafa l'equip, sempre i quan nosaltres no fem fora l'Albert. Mai trairà l'Albert perquè és el que va portar. És el que va portar. Els jugadors estan amb l'Albert. Vull dir, no... És un equip molt fet per ell. És un equip molt fet i molt negociat per ell i molt fet per ell. Llavors, hi ha molta unió. I també és un punt que es té de valorar. També és un punt que es té de valorar que no... Perquè ha passat això, trenquem tota aquesta unió. És un equip, ja et dic, molt unit. És un equip que poder no té... una figura molt figura, però tots corren, tots treballen, i és un equip molt compacte. I jo crec que, sobretot defensivament, és un equip molt compacte. I això que aquestes dues últimes jornades hem tingut moltes baixes de centrals. Però bueno, estem aquí, els jugadors estan molt amb l'Albert, el segon entrenador també, i jo crec que algun tipus, no sé, ja li donaré alguna feina de... que vagi a gravar partits o el que sigui, no. Ja, però ja que no els comenti, estarem pendents, doncs, de la sanció que li pot caure des de la federació, sí, com des del club. I després de la pitjor setmana, potser des del que portes de president, va venir el Mollet, hi havia una mica de por per veure com reaccionava l'equip. L'equip va reaccionar a la perfecció. Bé, jo els vaig veure bé. Jo sempre ho dic, és un equip que podem discutir-li moltes coses, però és un equip molt treballador, i toco fusta perquè continuï així, perquè en aquestes categories el que diria, si veus els resultats, és un dia un perd, l'altre guanya, sí, un a 0, 0-1, molt igualat. Això és molt igualat, i és molt el que més treballa i el que més corre i el que més fica el peu. No, hi ha molt poca diferència de punts del primer al desè. Bueno, i de l'últim amb nosaltres, vull dir... Sí, ara mateix el Manlleu és 9è amb 13 punts, el Vic, que ahir va guanyar també contra el Sabadell B, té els mateixos punts, està 6è, el Vic, que tampoc va començar de la millor manera, amb 3 empats en els 3 primers partits. Està molt igualat, no, això ja ho dèiem l'any passat a tercera, i amb aquestes categories cada vegada s'iguala més, perquè el futbol hi ha el que hi ha, i avui dia els pressupostos dels equips són tan pobres, per dir-ho així, perquè no hi ha cap més paraula, que has de fer una plantilla amb el que tens, amb l'ajustat que és tot. Llavors no pots tenir un jugador que et faci 25 gols per temporada, això a primera catalana no existeix, i a tercera ja ve just. Llavors, què has de fer? Doncs ajustar-te a una sèrie de jugadors que l'únic que els hi pots demanar és sacrifici i treball, que és el que fan aquests jugadors del Manlleu, i de mica en mica, doncs, anar fent un equip. Jo m'imagino que el Manlleu no sé si estarà dalt al final de temporada, perquè tot això només ha fet que començar i queda molt partits per jugar-se, però el que no se'ls hi pot discutir és el treball que hi posen els jugadors i tots els tècnics, i amb una mica de sort, perquè amb el futbol també i amb els esports s'ha de tenir una mica de sort, crec que pot anar fent molts punts. Jo no he vist aquest any el Manlleu fora, perquè després de 30 anys tots els diumenges anar fora, doncs m'he volgut agafar un principi de temporada els diumenges, estar més amb la família, estar una mica més relaxat, però sí que hi aniré perquè tinc ganes de veure'ls a fora i veure'ls a casa,
però penso que aquest equip, doncs, sobretot a darrere, no els hi fan gols, tot i les baixes que hi ha hagut amb els centrals, ahir faltava un central. Exceptuant el partit de la Muntanyesa, no? El Muntanyesa no ho vaig veure, però no exacte, li fan gols, menys. Menys el partit de la Muntanyesa, però no li fan gols, habitualment. No. Més a més, és un equip que també li costa marcar gols, però ahir, bé, jo hi crec que va ser un partit en el qual es va veure potser un equip més ofensiu, perquè a part de marcar 3 gols va tenir 5-6 ocasions més. Hi havia partits, i una sembla que va ser el camp del Júpiter, l'altre el camp de la Muntanyesa, pel que vaig sentir i escoltar, que el Manlleu va arribar molt poc, i quan no arribes no marques. És així. Doncs estarem pendents de com evoluciona el cas Albert Centenera. Esperem que des del club, doncs, es pugui portar de la millor manera. I sobretot demanar perdó en nom del club i en nom de l'Albert a tothom el que s'hagi pogut sentir ofès. Això, sobretot. Doncs moltes gràcies, Eduard, per haver vingut avui al Targeta Taronja a explicar una mica com està l'actualitat del club. A vosaltres. Gràcies, Dionís, també. Gràcies, fins la propera. Cada vegada que estàs aquí. Molt bé. Moltes gràcies. Val, gràcies a vosaltres. Doncs nosaltres deixem per a finalitzada aquesta primera part. Anem uns minuts a publicitat i tornem. La nostra il·lusió és anar a Portugal i el nostre objectiu és guanyar la Champions! De la primera imatge a la segona han passat 2 mesos en què el Club Hípic Malla ha aconseguit aquesta segona Champions en la categoria sub-16. Recordem que és el primer equip català i espanyol que aconsegueix aquest trofeu en aquesta categoria. I avui, per parlar d'aquesta competició i de com van les coses, tenim el seu entrenador, Maria. Què tal? Maria, com esteu? Molt bé. També la Marian i en Jani, què tal? Molt bé. Jugadors d'aquest Club Hípic Malla. Comencem, Marià. Es va aconseguir aquesta segona Champions, com dèiem, és l'únic equip català i espanyol que té aquesta Champions en aquesta categoria sub-16. Sí, bueno, això és més una anècdota, però sí, estem molt contents d'haver-la guanyat, i és el premi de tot l'any, de tot el treball que han fet tots els jugadors durant tot aquest any. És una anècdota, però si és l'únic equip vol dir que fàcil no és. No, a veure, és una competició que fa 10 anys que està en marxa, amb la categoria sub-16 potser uns anys, deu fer 7 anys o així, i clar, és una competició que costa d'aconseguir, hi ha equips de molts països, a França, que és la gran potència mundial d'aquest esport, normalment costa molt batre aquests equips. Aquest any, perquè era molt lluny i perquè no van voler, no es van presentar, però sí que va ser una competició dura i que estem molt contents d'haver guanyat. Molt contents, no, suposo, com a jugador, Jani? Sí. Perquè vosaltres dos, a banda del trofeu de la Champions, també us vau portar alguns trofeus individuals, Jani com a millor jugador, no?, i com a màxim golejador. Sí. Déu-n'hi-do, tot plegat. Molt content d'aquests trofeus. No haguessin sent possibles tampoc sense l'equip, i molt content, i sense Maria. Marian, com et vas sentir també a aconseguir aquesta Champions? Molt bé, la veritat és que per ser la primera vegada que tot l'equip jugava, pues el primer any va estar molt bé. Era el primer any que estàveu tots junts? Sí, tots junts, sí. Com a equip, el primer any. Déu-n'hi-do, perquè com a primer any també van guanyar la Lliga Catalana, el campionat internacional de Banyoles, i també van guanyar el campionat d'Espanya. Per tant, com dius, Marian, per ser el primer any, déu-n'hi-do, Jani, molts trofeus, no?, en un mateix any. Sí, és que s'han pogut aconseguir. Tots els que han participat. Heu guanyat tot el que heu participat. Tot. Marià, bueno, déu-n'hi-do. Sí, però és un equip que al principi no ens esperàvem pas ni poder-ho guanyar tot, ni l'objectiu del principi quan comença la temporada. Sí que n'hi havia jugadors que ja jugaven a Malla, van venir també jugadors nous, jugadors que pujaven d'altres categories, i l'objectiu principal de quan comences la temporada és aconseguir un grup sòlid i que treballin com a equip i que juguin bé. Llavors ja els resultats... I que s'ho passin bé, no? Sobretot exacte, aquesta categoria. És que és el primordial, són categories de formació. El que es busca és que quan siguin grans siguin bons jugadors, però ara bàsicament que es juguin amb equip, que es conjuntin, perquè en un futur puguin jugar els primers equips del club,
I bueno, la temporada va anar molt bé, els resultats van acompanyar, ells van, hi van haver moments de molt bon joc, i és el premi de que han treballat tot l'any molt bé. Perquè vosaltres porteu diversos anys jugant a Horseball, no havia coincidit amb cap dels altres jugadors, era el primer any que jugàveu tots junts? Bueno, jo sí, una companya sí que vaig estar un any jugant. Me'n recordo que quan vam fer aquella notícia a l'agost, demanava una mica de col·laboració, si podia ser a nivell econòmic, perquè era molt costós, sobretot aquesta Champions es va jugar al sud de Portugal. No només vau aconseguir aquesta quantitat econòmica, sinó que vau anar i vau guanyar. Sí. Quan més o menys heu pogut recol·lectar? No ho sé, ni idea. Però us han ajudat? Sí. Sí. Sense aquesta ajuda econòmica podríeu haver-hi anat? No. Perquè durant un any es necessiten molts diners, perquè clar, el manteniment del cavall és el més costós. Sí. I el transport. També. I el transport, sobretot del cavall, no? Sí. És una... Però, hem de comptar que no és com un altre esport qualsevol, de que agafes, jugues a bàsquet o futbol, que agafes les teves sabatilles, la bossa, la maleta i te'n vas. Nosaltres tota la moguda que representa és tot molt més elevat. Els cavalls van amb camions o amb remolcs, amb tots els baúls de material que portem, llavors han de viatjar els jugadors, llavors és un volum de moviment, de gasto, de diners també molt més elevat que un qualsevol altre esport. I el fet de els cavalls a la que es mouen, com que es mouen per terra, no van amb avió, com més lluny, més distància, més elevat tots els costos són. Això fa que no pugueu participar en altres competicions o simplement competiu en les... No, tenim la sort que les nostres competicions bàsicament són en els països propers d'aquí. Les competicions solen ser entre França, Portugal, Bèlgica, Espanya... Home, ja, llavors no sortim d'aquests països més propers. Però Itàlia, ja hi ha desplaçaments, Déu-n'hi-do. Sí, clar, són desplaçaments d'entre 600 i 2.000 quilòmetres que ens movem per aquí. I això quants diners pot suportar? Depèn del camió, són vol valor d'entre 3.000 i 6.000 euros, depèn de la distància i del moviment de cavall. Déu-n'hi-do, molts diners per poder jugar a Horseball, que suposo que és la vostra passió, no? Porteu ja molts anys jugant, voleu continuar jugant, teniu premis a nivell col·lectiu, individual, suposo que molt contents, no?, per tot plegat. Molt. Sí, molt. Marian, en què es basa aquest premi individual que vau tenir compartit, que he llegit que és el millor poni, Faluja i Trompe? Doncs aquest premi, ja la Federació Internacional fa com... Hi ha unes competicions que són internacionals i que vas sumant punts, i si quedes primer doncs tens un punt, segon uns altres punts, i bueno, doncs si vas guanyant, contra més competicions competeixis que comptin aquests punts, doncs més tindràs, i llavors vam tenir la sort de que vam competir el torneig Jordi d'aquí de Banyoles, que ja van quedar primers, ja van tenir uns punts, la Champions també tenia més punts, i bueno, vam anar amb la selecció espanyola a l'Europeu, que també vam tenir. Per tant, és un premi a nivell de tot l'any, no només de la competició de la Lliga de Campions. Sí. No, és de tot l'any. Sí. Jani, acumules tres premis individuals, Déu-n'hi-do, suposo que també és un orgull, no? Molt. El de millor poni, com ho diuen la Marian, de la Champions, el màxim golejador, i el millor jugador de l'any. Ara tens, quants anys? 16. 16, però ja has pujat de categoria, ja no estàs a sub-16. Sí, ja canvio. I això, un altre cop t'has d'acostumar a un equip nou, coneixes ja el nou equip... I el canvi de poni a cavall és molt gran. Hi ha un canvi, doncs. Hi ha un canvi molt gran. I també acostumar-me a l'equip nou i els nous companys. No havies portat cavall fins ara? No, és tot el temps poni. Marian, tu en el teu cas encara segueixes en el mateix equip. Sí. Bueno, ara ha pujat una categoria, dos noies, que ara estem entrenant i per començar... entendre'ns tots abans. I aquest any com es veu? Perquè superar l'any passat és complicat. Bueno, és com l'any passat, al principi no saps mai què passarà, és anar jugant i anar entrenant i a veure què tal.
En el teu cas, Jani, són nous o ets l'únic nou o com va? No, som tres nous, o sigui, jo que pujo de categoria i dos que venen de fora i un jugador que van jugar a primera però ara fa d'entrenador i juga a segona amb nosaltres. Estàs en el primer equip o encara no? No, segona divisió. A segona divisió. És un esport, el horseball, Marià, que un punt que té a favor és que és mixta, és un dels pocs esports, jo així el primer que em ve al cap, que és mixta, això també és un punt a favor d'aquest esport. Sí, sobretot amb categories inferiors, fins a sub-16, juguen tranquil·lament, juguen nois i noies barrejats. Sí que és cert que categories sèniors, quan ja les diferències físiques entre els homes i les dones, el punt, vulguis o no, el punt de força sí que és una mica, hi ha una mica de diferència, a partir d'aquesta edat hi comencen a haver categories de femenines només i mixtes. No existeix la categoria masculina, sempre és categoria mixta o femenina. I això ho vam fer, hi va haver un moment que quan les noies creixien i havien de jugar a la categoria sènior, s'enfrontaven entre nois moltes en aquesta època de que acaben l'ESO, que comencen batxillerat, que han d'anar a la universitat, es trobaven que moltes noies plegaven i es va decidir provar de fer aquesta categoria femenina. I el resultat va ser molt bo perquè hi ha més equips de categoria femenina que mixta i la categoria femenina, que ara hi ha una primera i una segona divisió, les noies s'apunten, no pleguen i segueixen igual de motivades que abans que no n'hi havia. Perquè és un esport que fa servir molt la força. Bueno, clar, és un esport que vulguis o no hi ha contacte. Sí que hi ha contacte entre els cavalls, d'acord? Que aquí no hi ha diferència entre una categoria o altra. Hi ha més bons cavalls a la categoria femenina que no a la mixta, això depèn de cada jugador, però sí que vulguis o no haver-hi contacte, el robar pilotes, vulguis o no, sí que hi ha diferència en aquest sentit. Però Marian, poden jugar tranquil·lament tots junts i no hi ha problema. Com a noia, això també és una bona notícia, no?, per l'esport femení, que es tingui una mica en compte també la noia, perquè a vegades està com una mica oblidada en alguns esports. Sí, la veritat és que sí, que aquí no es menosprecien i es tenen menys en compte, que som tots iguals, nois i noies, per igual. Amb Marià, tot i que hagin canviat de categoria, per exemple en Jani que ha pujat, segueixes sent l'entrenador de tots dos? Sí, aquest any segueixo. Portes sent més d'un equip al Club Hípic Malla? Sí, porto tres equips, que són l'equip sub-16, el femení de segona divisió i el mixte de segona divisió. És fàcil de compaginar això o com ho portes? Bueno, tenim la sort que tampoc els equips de horseball no formen, no hi ha molts jugadors. Un equip de horseball està format com a màxim de 6 jugadors, llavors els entrenos els podem ajuntar als dos equips i treballar als dos equips alhora. No és com altres esports que hi ha molts més jugadors i que és molt més complicat reunir-nos tots. Parlàvem d'aquest trofeu que van guanyar a finals de setembre. No ens volem oblidar de cap component de l'equip, a banda d'en Jani i de la Marian, que avui ens acompanyen, i del seu entrenador, en Marià, també hi han participat en aquest equip, en Noa Cabau, l'Alba Garcia, en Pau Garcia i l'Aina Falgueroles. En Noa Cabau, que és el germà d'en Jani, com és això de compartir equip amb el teu germà, i que en Bruno Cabau també està per aquí una mica implicat, tres germans jugant a horseball, com ho portes? Bé, molt bé, a mi m'agrada molt compartir l'equip amb el meu germà, més dins del camp ens portàvem bé, i això és un més per l'equip. Amb la mare també ens portàvem molt bé, però dins del camp compaginàvem molt bé, i això de tindre el meu germà... És divertit, suposo, sí. No? També hi ha piques, potser... No ho vas. Si juguéssim equips rivals, encara, però dins del mateix equip, no. Fins i tot en Bruno, també, que és més gran, no? Et deu donar algun consell o et deu ajudar en aquest sentit, no? Sí, sí, en Bruno sí. Ja té més experiència amb el horseball i ja juga amb categories més grans i ja m'ensenya més, també. Heu començat la Lliga, no, Marian, ja aquest any, la Lliga Catalana, sí, ja la vau començar fa unes setmanes. Sí, aquest diumenge vam tenir el primer partit. I què, com va anar? Bé, molt bé, vam guanyar. Però és una categoria en què la Lliga es disputa tota la Lliga en una jornada, només vau fer un partit o vau fer diversos? No, en una jornada es fan com
14 partits o una mica menys, però sí, es fan més partits. Però vosaltres com a equip, diferents categories, sí. Tot, sí, tant, per... com a equip només jugues un partit. Sí, els cavalls només poden, o sigui, els, cada equip només juga un partit al dia, però què fem? Ens ajuntem en un lloc i fem 10 partits de diferents categories. Per exemple, ahir va jugar la categoria sub-16, la categoria elit femenina, l'elit masculina, i em sembla que alguna de petits, de sub-10. I un altre dia hi juguen altres categories i altres partits. Això va lligat una mica en el que explicàvem abans de la quantitat econòmica, no, de traslladar els cavalls, clar. Per tant es vol concentrar tot i que sigui, clar, tot més fàcil. Exacte, concentrem allà tot el moviment, també hi ha d'haver ambulàncies, hi ha tots, com que tampoc és un esport molt, que és un esport petit, minoritari, i tampoc hi ha molts àrbits, llavors ens concentrem tots allà i juguem tots allà durant tot el dia, es fan 10 partits allà mateix. Al principi del programa hem dit que el Club Hípic Malla és l'únic que ha guanyat a nivell, l'únic club català i espanyol que ha guanyat aquesta Lliga de Campions en la categoria sub-16. Per tant, té una molt bona base el Club Hípic Malla, però a l'hora de donar el salt a la categoria elit, manté aquests jugadors del Club Hípic Malla? Bueno, ara mateix tenim un equip d'elit, que jo també en formo part, i que estem intentant d'estar allà lluitant per aconseguir-ho algun dia. El Club Hípic Malla ha estat una vegada subcampió d'Europa, vull dir, ha estat competint amb Champions, i esperem que, a veure si és aquest any o quan pugui ser, a veure si ho podem aconseguir nosaltres també. A nivell català, a Osona hi ha diversos clubs, hi ha també el d'en Guillem Tanyà, al Moianès també hi ha el un Serrat equip. De Moià. I a nivell català, quina competència hi ha? Bàsicament tots els equips de Catalunya es concentren en les comarques de Pla de l'Estany, Garrotxa, Osona i Vallès Oriental. Hi ha un club també a Salou. I després, com a club català, el club més important que ha guanyat més vegades més Champions, que n'ha guanyat 6, ha estat el SEC de Cardedeu, que actualment és considerat dels millors equips com a clubs del món. Del món. Per tant, esteu vosaltres aquí, el vostre equip també, per intentar evitar això i que el Club Hípic Malla guanyi més trofeus, Jani. Sí, però són diferents categories també. Hi ha més rivalitat a l'elit que al sub-16. Serà més difícil. A l'elit, a partir de quants anys es pot competir? De 16 fins els que vulguis. A partir de 16 ja es pot competir? Sí. I en el teu equip, no he preguntat, heu començat ja la Lliga? No. Encara no? Encara no hem fet cap partit. La setmana que ve comenceu. Què espereu? Què esperes, Jani, d'aquesta nova etapa en aquest nou equip? A veure com és jugar amb l'equip, amb el nou equip que tinc, si ens compaginem bé dins del camp i fer una bona temporada. La veritat és que, Marià, està sortint una bona generació de jugadors de horseball, perquè aquest estiu també s'ha guanyat a nivell de seleccions. Espanya la primera vegada que ha guanyat el Mundial, no? L'Europeu. És la primera vegada que la selecció espanyola ha aconseguit guanyar a França, que feia 25 anys que ningú... Que França és la gran potència, no? Exacte, França és un país que hi ha molts equips, moltes categories, i aquí... Espanya, diem Espanya, però és bàsicament Catalunya, on el gran volum de jugadors que hi ha, que és on s'està treballant bé, i que el nucli dur, com si diguéssim, de jugadors de les seleccions espanyoles és català. A la resta de fora de Catalunya? Sí, hi ha alguns equips a Madrid, a Galícia, a Castella i Lleó, però bàsicament és aquí a Catalunya on podríem dir que hi ha les lligues més fortes després de França, és on hi ha més nivell. Bé, doncs, us desitgem molta sort, Marià, en aquests equips que entrenes, també com a jugador, durant la resta de la temporada. Marian i Jani, també moltíssimes gràcies per haver vingut i molta sort en aquesta temporada. Nosaltres deixem l'entrevista d'avui amb el Club Hípic Malla i ens veiem la setmana que ve. Que passeu molt bona setmana.